Esteu a punt? Atenció. Un plat pla, ple de pebre negre està. Un aplaudiment per vosaltres. Mare, molt bé. I senyores i senyors, petits i grans, que tots tenim el cul ple de... Us he de tornar a repetir això perquè la finalitat del que jo estigui aquí és precisament aquest llibre. Un recull de contes que va sortir de les musiquetes.cat, que són unes musiquetes molt xules que us podeu descarregar gratis, i que el tenim en aquest estand d'aquí, a la meva dreta, a la vostra esquerra, que és un estand dels Enllaçats per la Llengua, i els Amics de la Bressola hi tenen un petit espai. Jo us recomano que compreu el CD, perquè està a 5 euros, tirau, i a més, està a 5 euros només aquests dies per ajudar a tots els mestres de Mallorca i Menorca i Eivissa que estan en lluita reclamant uns drets impepinables. Així doncs, senyores i senyors, us animo a comprar això i us animo a quedar-vos aquí a veure tots aquests espectacles. Gràcies per haver vingut. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte. Gràcies. Gràcies. Gràcies.